Que aquí no hay. No, está bien, cariño. La A sí, pero aquí ara és al. No, no hay que entender tanto. Quina lletra és la que falta? Mel, al. Una M. No, una L, Caterina, una L. Al. Molt bé. Al. I una altra lletra, una altra paraula. Meló. Faig un punt? No, encara no hem acabat la No frase. Vale. No toca. Meló. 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 Ai. Sí, molt bé, molt bé, molt bé. Meló. Oh, meló. Porque la mayonesa no se... I a la O eso què li es posarem? distinto, nena. No. El tomate Sí. es distinto. Molt bé. No. Sí. I un punt al final perquè no s'escapi. Però meló ho has de posar amb accent tancat. A veure si cap allà. Ay. Però, i aquesta L d'aquí, això és una L. Me he puesto uno que no pone nadie, por lo tanto...